Bike Show Santa Susana, un conglomerat de diferents proves ciclistes. Hem pogut disfrutar de les proves dels més joves, proves de gravel, d'e-bike, contrarrellotge, cross country. Per tant, tot un cap de setmana pensat i dedicat al ciclista, amb un entorn natural com el que tenim aquí a Santa Susana i disfrutant d'aquests recorreguts que ens hem preparat des de l'organització. És ciclista per excel·lència i exigent, bon circuit. El Parc de Montnegre el coneixem bé, hem fet algunes sortides, tant de ciclisme a carretera com de gravel, i sí, ens agrada molt, és un paratge natural increïble. M'ha agradat moltíssim tot i bueno, espero poder repetir-ho l'any vinent. C'est l'environnement idéal pour faire du gravel. C'est un terrain parfait, c'est pas trop technique, c'est vraiment du gravel plaisir. Ideal, que todo el mundo pueda disfrutar del deporte, que no sea un deporte para gente profesional, exclusivo, y todos podamos disfrutar, que el padre pueda venir con su hijo y compartir esta aventura con su propio hijo. Tiene que ser divertido así. Santa Susana ja veiem que té una riquesa natural excepcional, mar, muntanya, bons hotels, bona restauració, més les proves esportives fa que realment sigui un cap de setmana molt complet. I això és el que any rere any van reconeixent tots aquests participants que venen inclús de diferents països i va consolidant aquesta prova dins del calendari internacional en l'àmbit del ciclisme, però també en l'àmbit popular, pensant en els més propers i en els que s'inicien en aquest esport. Nosaltres tenim la sort de tenir un terreny que és un 10. Volem pla, ens anem cap al passeig. Volem muntanya, ens anem aquí a la zona de la Font del Boter. Tenim també parts més faciletes també cap a la part al Parc de la Illota, i allà també tenim un circuit muntat perquè els nanos puguin disfrutar del mountain bike. No, està molt bé, tot i que el nivell, evidentment, és altíssim. Al final és motivar-lo, si guanyen, no guanyen, que participin, al final és acabar la carrera i està molt bé. Al final és motivar-los amb l'esport, amb el que els agradi. La gràcia del festival és que Santa Susana és un espai i té una ubicació que és ideal per diverses pràctiques del ciclisme, no només per la bicicleta de muntanya, la bicicleta de carretera, que potser és la més evident que podem trobar, sinó que a més el gravel o l'e-bike tenen precisament un territori molt interessant per anar-hi. Doncs el festival, el moment en què ho ajuntes tot en un mateix lloc, permet entendre aquesta espècie de transversalitat ciclista que té Santa Susana. There's nothing super crazy, but it's mountain bike and it requires good skills to go fast, and yeah, it's more natural and I really like it. Eu venho da sequência da Copa do Mundo de Nove Mestre. É um desafio muito grande, após uma semana de altitude, descer para cá, mas é sempre uma felicidade imensa estar competindo aqui na Espanha. Eu sinto como uma segunda casa aqui na Europa. E é um percurso desafiador, porque eu posso dizer que seria old school mesmo, uma subida muito longa e uma descida bem longa. Eu acho que vai ser um bom teste. E a maior importância de estar aqui é para ganhar ritmo, estar competindo entre as melhores atletas da Europa. Je viens chaque année ici à Santa Susana, c'est un parcours que je connais bien, c'est assez dur, donc ça me convient bien. És de les primeres destinacions turístiques esportives certificades a Catalunya, i ho és per això, perquè té una planta hotelera de molt bon nivell, perquè s'ha fet posteriorment, de gran qualitat, que a més està ubicada molt a prop del mar, però al mateix temps té tota una part a darrere de muntanya que la fan ideal per aquest lloc. Llavors té l'estació de tren, la planta hotelera, el territori de bicicleta i tota una sèrie de serveis també. Doncs al moment que tu hi poses aquest festival, el resultat és molt clar. Tenim gent que arriba de tot arreu, ja ho veieu, és un festival internacional i això vol dir que interessa i que agrada. Nosaltres som un municipi que hem escollit turisme i llavors això és un producte importantíssim. Jo sempre dic que producte porta estada, producte porta conèixer el teu municipi, amb la qual creiem en aquest event, amb més events esportius. Volem que a través de l'esport, a través de cultura, a través de qualsevol cosa, intentar crear events, crear molts events, i això fa això, dues coses, que ens coneixin i sobretot també són estades que la gent aprofita per poder passar un cap de setmana a la família aquí. Fem tot l'esforç econòmic per poder aconseguir això, i la prova està que vàrem començar i cada any és més la motivació i que fem que la gent disfruti amb el deport i disfruti amb un cap de setmana com un turista aquí.